Recuperem la connexió amb Carles Peris, secretari de la Unió de Llauradors i Ramaders a la Comunitat Valenciana. Bon dia, Carles, de nou. Bon dia. M'escoltes bé ara? Ara perfectíssimament. Bueno, ràpidament i fem el balanç del que ha sigut la campanya de Citrix 2024 que està a punt de concloure ja. Sí, pues, com comentàvem anteriorment, la campanya ha tingut una primera part de campanya que ha sigut positiva, hem tingut bons preus en camp i les liquidacions de les cooperatives estan sent bones, principalment de la varietat que més tonellatge tenim, que és la Clemenules. S'estan veient preus que feia molts anys que no se veien i després sí que hem tingut una segona part de campanya més fluixa, no tan bona com el que esperàvem. A partir del sobre el 15 de gener o final de gener va haver importacions de fruita de Xipre a preus molt barats al mercat europeu i hasta inclús importacions a Espanya de fruita de Xipre, el que ha distorsionat, no?, el preu en origen d'algunes varietats i, per tant, això ha sigut el factor negatiu que pensàvem que no existiria perquè teníem un aforo molt ajustat enguany, havíem produït per baix de la mitja dels últims anys i, per tant, esperàvem eixir al mercat en total normalitat i en preus millors. No ha pogut ser tota la campanya positiva, però bueno, almenys hem tingut una part que ha donat un xicot de valor d'oxigen al sector. Sí que és de veres que mirant una perspectiva un poc més de futur no és bo produir tan poquet com estem produint ara ni exportar tan poc com exportem, perquè vol dir que altres països competidors nostres, com per exemple poguera ser Egipte o qualsevol altre país productor, puga ocupar aquesta quota de mercat que nosaltres no estem ocupant ara. És algo que no ens agrada i un altre factor que tampoc ens agrada és que està baixant el consum de cítrics en Espanya i en Europa i, per tant, no és gens positiu. Necessitem que n'hi hagi campanyes de promoció de cítrics per a recuperar els nivells que teníem antes de consum de cítrics. I una altra de les qüestions que et volia plantejar a aquest respecte, estàs dient que no és bo produir tampoc. Continua sent l'abandonament dels cultius de taronja, de les distintes varietats i de cítrics en general uns dels motius més greus d'aquesta crisi per al sector? Tu apuntes bé un dels factors, que és que hem perdut superfície agrària perquè portem molts anys en preus baixos i al final hi ha una part de superfície que s'abandona i productors que abandonen. Però tenim més factors, tenim el factor climàtic, que també ens està complicant molt, no? Aquest canvi climàtic que no fa les temperatures que toca quan toca, o per exemple un període tan llarg de sequera com el que és, i tan prolongada com el que estem patint, fa que els rendiments agraris siguin inferiors, per tant que els nostres tarongers produïsquen menys. I un altre factor que incluiria jo ahir és que tenim una part de la superfície que tenim ara en cultiu i en producció, no produeix tampoc d'una forma òptima perquè són arbres que són molt vells, no s'ha reconvertit el camp, no s'han ficat arbres joves, que al final són els que millor rendiment te donen, i seria un altre factor. I és negatiu, primer, perquè si produeixes poc, encara que vengues algo millor o recibis un preu millor, te costa produir els costos o guanyar diners, i no és bo produir poc perquè també tenim que cobrir els costos d'explotacions d'aquells almacens que confeccionen el fruit. Si tant de poc de fruit treballes, doncs al final te costa més cobrir el cost d'explotació, no generem tanta economia, no generem tanta ocupació, i l'altre factor és el que hem comentat antes, que el dèficit productiu que tu pugues anar tenint poden ocupar-lo altres i, per tant, perdre quota de mercat de cara al futur, i això no seria gens positiu. O sigui que un dels objectius de cara a la propera temporada seria incrementar aquesta recuperació i sanejar també el sector citrícola. Sí, evidentment. Nosaltres l'objectiu hauria de ser que produir més o menys, la Comunitat Valenciana hauria de produir 3 milions i mig de tones, que és la nostra mitja productiva dels últims 20 anys. Seria lo normal, ni fer molt, ni aplegar els 4 milions de tones que hem arribat a produir, per exemple, però tampoc produir menys de 3 milions de tones, que és el que estem produint ara. No estar en aquesta mitja productiva, que és el que més o menys ens estabilitza en quant a sector. Parlem dels cítrics, però també des de la Unió un dels punts importants és la part
dels cultius de secà afectats des de fa molt de temps i en greu crisi el parc de les armeles i també l'oli. Com se presenta la campanya per a la propera temporada, Carles? Pues mira, imagineu-vos que si el cítric, que és un cultiu de regadiu, ja estem tenint problemes agronòmics, imagineu-vos un cultiu de secà que depèn de l'aigua de la pluja i estem en una sequera prolongada com mai hem estat en la província de Castelló. O sigui, ens encontrem en una situació de cultius de secà dramàtica, igual en fruits secs, igual en l'olivar, que per exemple l'altre dia vaig estar visitant diverses zones productores d'oliva i és superdifícil veure una mostra de floració i de fruit de l'olivera, vol dir que possiblement tinguem una caiguda productiva molt alta en la província de Castelló, ni hem produït cereals. La campanya del cereal a la província de Castelló va ser un 0-0, com la cervesa 0-0, per això és el que anem a produir. Ni hem tingut nascència en moltes zones i on ha nascut els rendiments van a ser molt baixos. Per tant, estem en una situació molt complicada, per això nosaltres ja havíem demanat algunes ajudes per als seus cultius de secà a l'administració valenciana, que per desgràcia no ha sigut capaç d'habilitar ninguna ordre d'ajudes a aquests cultius de secà, ni per a cereal, ni per a cereal, ni per a olivar, ni el vi de vinificació, encara que en tenim poquet, però també té la seva superfície en Castelló, ni per a olivar. Estem en una situació complicada i això també te porta a una situació realment greu en la ramaderia, perquè la ramaderia no té pastures naturals perquè no plou, que és l'únic aliment que tenen el nostre ramat a cost zero, i tenen que alimentar el ramat en pienso o en palla, que està molt cara, perquè precisament no estem tenint rendiments del cereal i de la palla que sembrem, i després estem portant aigua perquè puguem beure els animals en cubes, i l'augment de cost de producció és bestial. O sigui, estem en una situació, sense ninguna duda, dramàtica per als cultius de secà i per la ramaderia en la província de Castelló. Important la crisi que està patint el sector i lligat a l'aigua també, com està afectant al sector ramader en aquests moments, perquè bueno, ja fa molts mesos que escoltem que les produccions agràries de ramaderia que es troben a l'interior de les comarques de Castelló estan patint aquesta falta d'aigua i se té que portar aigua amb tot el sobrecost i encariment que això proporciona per als productors. Sí, efectivament, el cost que estan suportant de portar cubes d'aigua és pràcticament inassumible, és pràcticament inassumible. Nosaltres també vam demanar ja una línia d'ajudes per a sufragar part d'aquest cost de les cubes o bé que se facilite per part de l'administració cubes d'aigua als nostres ramaders. La veritat és que estan atravessant un moment que jo no sé realment com quant de temps van a poder suportar si l'administració no s'implica d'una forma eficaç i eficient i és capaç de portar i ajudar portant cubes a estos ramaders. Has dit que heu demanat ajudes. Està rebent el sector agrari ajudes per part de la conselleria? No te pregunto d'Europa no, perquè sols porten mal de caps, Sí, no, evidentment, jo crec que moltes vegades tenim la vista posada massa lluny quan parlem de temes europeus o quan parlem de temes del Ministeri. Tenim competències en la Comunitat Valenciana i té competències en la Comunitat Valenciana, la Conselleria d'Agricultura i Ramaderia en aquests aspectes i no està sent capaç, en més d'un any que porta, d'haver habilitat ni una sola ajuda al sector agrari i ramader. Per no dir mentira, l'única ajuda que ha eixit i que ha eixit tots els anys ha sigut la de competitivitat ramadera, que són ajudes a les explotacions agràries per modernitzar-se. Però de totes les ajudes excepcionals que hem demanat, igual als cultius de secà que hem dit antes, o igual, per exemple, en pagar part del cost d'aixes cubes o facilitar cubes que les gestioni l'administració, la resposta ha sigut negativa. No? Jo crec que tenim una conselleria que li dic jo la triple I, que és ineficaç, ineficient i és totalment irrellevant dins del Consell i això no pot continuar igual. Tenim una conselleria que s'ha de ficar les piles i des de la Unió i jo personalment som molt crítics en aquests moments que estem en una situació molt excepcional, molt complicada i no veiem que la conselleria sigui capaç de ficar en marxa ninguna mesura i això no pot ser.
Carles, sé que tens coses que atendre, te convide a que sigues en nosaltres quan vais a Castelló, que vingues al nostre plató per a poder parlar de manera més tranquil·la de tots aquests assumptes, de la mancança d'acció per part de les administracions públiques que són notòries, podríem dir, a tots els nivells en aquests moments i que al fi de comptes esteu patint la gent que vos dediqueu al sector primari bàsic per al futur, no sols d'una província com la nostra, sinó d'un país sencer. Pues gràcies, encantat de visitar-vos un dia, perquè la veritat és que tenim molts temes que parlar i estem en una situació realment complicada i podrem parlar també de d'aquestes reduccions d'aigua, la sequera que mos ve i si no plou anem a passar-ho molt mal. Pues moltíssimes gràcies, Carles, per atendre-nos. Parlarem aviat possible perquè el sector està travessant cada vegada una situació més crítica. La pluja no arriba a les nostres comarques i la situació, bueno, burocràtica, a més, continua endavant. No és així, Gina? Acomiadem a Carles Ferris i quedarem amb ell un altre dia quan vingui ací a la ciutat de Castelló per a poder parlar de tots aquestes problemàtiques que tenen el nostre sector primari.